exordi, es pon el nom que em deia abans de l'ara des d'on dic, des d'on em dic, des d'on em dic el deliri. No tinc estructura, només una tarda allargassada, com un crit inconscient, un traç que creix per acabar en un silenci. ELNO COMA SINIADEL SI DEL SER DEL DIR. La mà que més timor m'abraça i ferotge em clava calor a l'esquena. El cor que duc neda i central, jo soc també moviment salvatgement quiet. Ni de nit es pot contar un conte tan nou. Gràcies.